J. Hernáiz patrocina este informatiu. Adeu al punt negre en l'enllaç entre la Nacional 332 amb la carretera CB678. Comença la doble vacunació contra la grip i el Covid en la Safor. El Ministeri de Transports ha garantit els 82 milions d'euros i l'execució de l'obra del pas elevat de l'Hostal de Sant Jaume en la Nacional 332 durant l'any vinent, 2023. El projecte consisteix en la supressió de la intersecció de la carretera nacional amb la CB678, l'execució d'un nou enllaç a través d'un pas elevat, que acabarà amb el que suposa un veritable punt negre de la xarxa viària. Una comitiva dels ajuntaments de Pego i Oliva s'han reunit amb el director general de carreteres, Javier Herrero, que ha promès que els treballs començaran abans del pròxim estiu. Des de la direcció de carreteres apunten que el muntant necessari per als treballs ja està reservat dins de la partida de conservació dels pressupostos estatals. Les obres eliminaran a més nombrosos accessos directes existents des de les propietats limítrofes a la carretera, mitjançant l'execució de camins laterals de servei, com ha assenyalat la vicealcaldessa d'Oliva, la socialista Anna Morell, que va acudir a esta reunió. Per cert que la socialista també ha donat detalls referents a la transformació en bulevard, amb carril bici inclòs, que s'oferirà l'actual travessia de la Nacional 332 al seu pas per tota la ciutat d'Oliva. Es tracta este nou bulevard d'una obra que es pretén abordar amb fons Next Generation, provinents de la Unió Europea. Però d'esta iniciativa encara no s'ha calculat a quan pot ascendir el muntant global de les obres. Els fabricants de vehicles estan limitant l'entrega perquè no hi ha suficient producte per la crisi dels xips o semicomponents que va ser provocada per la pandèmia. Això ha provocat també que el sector de l'automòbil patisca una crisi d'oferta i que molts clients hagin d'esperar mesos per a comprar el cotxe que desitgen. Això sí, en el nostre programa de l'entrevista, Víctor Moy, president de l'Associació del Motor de Gandia, ha apuntat que això és bo perquè significa que hi ha demanda, encara que els fabricants estan retardant l'entrega perquè no hi ha suficient producte per a vendre als clients. Víctor Moy ha assenyalat que els concessionaris travessen un moment complicat perquè no hi ha massa vehicles per a servir. Bueno, el mercat de l'automòbil està com la resta dels mercats, marejats. És a dir, no va mal perquè n'hi ha necessitat de vehicles, però el tema està en que no n'hi ha vehicles. És complicat donar-los i estem donant plaços d'entrega de 9 mesos i d'un any. Entonces, bueno, està seguint complicat per als concessionaris treballar a Xina, no? Perquè no tenim producte per a servir. Entonces tenim una crisi d'oferta, que no ens havia passat mai. Sí. Però bueno, va millorar poquet a poquet, cada vegada tenim una miqueta més de producte i suposa que en un temps raonable passarà. Moments difícils, però amb una necessitat quasi urgent de renovar el parc automobilístic, perquè Espanya i Grècia tenen en circulació vehicles de més de 15 anys amb tots els problemes de seguretat i contaminació que això comporta. I en aquest context de dificultats, el divendres arriba a la platja de Gandia la primera edició de la Fira del Motor d'Ocasió, un aparador d'una dotzena de concessionaris que oferiran cotxes seminous i de segona mà. Una fira que naix com a continuïtat de la ja consolidada Fira del Motor que se celebra el mes de maig a la ciutat i que arriba en l'aval d'èxit de mostrar els vehicles a l'aire lliure. Un detall que per a Víctor Moy, president de l'Associació del Motor de Gandia, és la marca de la casa. El màxim representant del sector ha destacat que s'ha fet un esforç per a posar en el mercat aquests vehicles que són tan demandats. El gran atractiu sempre és el preu. I a banda d'això, la disponibilitat, és a dir, que n'hi hagi producte, perquè el gran problema ara mateix en els vehicles de segona mà és que no n'hi ha. Entonces, anem a intentar portar producte. Necessitarem 10 o 12 expositors i anem a portar prou producte, anem a intentar-ho. El Departament de Salut de Gandia ha iniciat esta setmana l'administració conjunta de la vacuna antigripal i la segona dosi de record de la Covid-19, una doble immunització que ha començat prioritzant a les persones majors de 70 anys, a les dones embarassades o que acaben de donar a llum. Recorden que fa unes setmanes s'iniciava la inoculació de les dosis a les persones residents en centres de la tercera edat i és ara, després d'este grup, quan s'ha iniciat per a la població en general, que, com en l'anterior ocasió, anirà de major a menor edat. La directora d'Infermeria d'Atenció Primària del Departament de Salut de Gandia, Cristina Altur, ha explicat que des de centres de salut s'anirà avisant a les persones que es corresponen aquestes dosis i també es posaran en contacte en aquelles persones que reben atenció domiciliària perquè no poden desplaçar-se.
Les instal·lacions del Mercat del Prado de Gandia acullen la segona edició de la Fira Immobiliària, prevista dins del calendari de Fira Mercat. Serà del divendres 21 al dissabte 22 d'octubre, amb horari de matí i de vesprada. Una cita que els professionals del sector aprofitaran per a presentar la seva àmplia oferta, novetats, les últimes tendències i serveis relacionats amb la compra-venda immobiliària. I és una fira on tindrem tota l'oferta en un mateix espai, no? On els expositors podran actualitzar l'oferta i totes les novetats del sector. També poden descobrir noves oportunitats d'inversió, crear relacions entre els comerciants, conèixer també les tendències dels propers mesos. A més, en estos temps convulsos, caracteritzats per la inflació, la compra d'immobles torna a ser un valor refugi per a possibles inversors. Tot allò que busquen en quant a comprar un habitatge o llogar, tant que siga pausa personal com per invertir, per que siga terrenys, tot el que les immobiliàries ens donen. Els horaris seran de... Bueno, la inauguració la farem el divendres a les 9:30 del matí. Per cert, que la delegada de promoció econòmica de Gandia, Vicenta Ferrer, ha aprofitat per a realitzar un balanç de la Fira de Reformes, que es desenvolupava este cap de setmana, i per on passaven un total de 1.112 visitants. La gran majoria de públic assistent procedia de Gandia, amb un 87%, mentre que un 11% era de municipis de la Safor. Van passar 1.112 visitants. Clar, jo això sempre ho dic, és una fira molt específica, una fira tècnica, i el que va allí va exclusivament en una necessitat o perquè té una inquietud d'algo molt concret. I jo crec que 1.112 persones està molt bé perquè aquestes persones no passen per el teu establiment en dos dies. És una oportunitat de connexió entre famílies que creuen en l'atenció de la infància i el creixement personal com a ferramentes de transformació social. Parlem del projecte Niu de Llavors, en plena Mar Xuquera, on les mares i pares reben, junt al seu fill, una atenció i acompanyament per a respondre a les seves necessitats i dubtes com a progenitors. Respecte, tolerància, cooperació, estima i confiança en un mateix i en la resta de persones. Són els conceptes en els quals fonamenten la societat que persegueixen en la anomenada tribu que es treballa mitjançant Niu de Llavors. En definitiva, recolzament a una criança conscient i respectuosa que va en paral·lel a un creixement personal. Fui madre y ya desde el embarazo tenía en la cabeza la idea de planificar algo para que en Gandía o en la Safor hubiera un servicio al que acudir las mamás y poderse unirse y empezar a crear una tribu, que era como los inicios, ¿no?, de donde veníamos, cuando antes una mamá era mamá, tenía siempre un entorno familiar o en el barrio mismo, donde esta mamá podía acudir a cualquier consulta sobre lactancia materna, sobre alimentación, sobre conductas de su criatura. Si tu a una criatura li proporciones un espai lliure en la natura, un espai segur, segur a nivell físic, però segur a nivell afectiu, a nivell emocional, amb un acompanyament d'unes persones que li donen un sostén emocional a aquesta criatura, aquesta criatura anirà coneixent quines són les seues necessitats i anirà cobrint-les. Si ara tinc ganes de moure'm, de saltar, de botar, de córrer, en el nostre espai ho podem fer. Si Durant hores es crea un espai en plena natura de joc lliure, en el qual els menuts van construint-se segons les seues necessitats i sempre amb acompanyants que van donant-los recolzament emocional, un recolzament que reben també els pares i les mares. Bellreguard, localitat exemple de polítiques i iniciatives de joventut. Així ho ha destacat el director general de l'IBA, Jesús Martí, que ha visitat este matí el municipi on ha mantingut una reunió amb personal responsable d'este departament, no sols de Bellreguard, sinó de tota la Safor. Una cita que ha servit per a posar en comú necessitats i reivindicacions dels joves de la comarca. Peticions de les que ha pres bona nota el director general de l'Institut València de la Joventut per a traçar les línies del futur que de manera conjunta desenvoluparan tots els municipis que apliquen polítiques de joventut i que comptaran amb el suport econòmic de l'IBAG perquè, com ha dit, la joventut pinta. La Llar Juvenil de Bellreguard ha sigut el lloc triat i allí Jesús Martí ha posat en valor tot el treball que ha fet el consistori en els últims anys en polítiques de joventut.
Per a mi seria trasplantar el model de Bellreguarda a quasi tot el territori. Jo entenc que és això el que devien fer. I això en un poble que té els habitants que té, que no estem parlant d'una gran ciutat i tal. L'esforç que s'ha fet així, l'aposta que s'ha fet per la gent jove, l'aposta que s'ha fet per la gent jove, a més, en que siguin ells els que participin, els que siguin ells els que construïssin el municipi, que així no se creuran Bellreguarda, jo crec que és la millor aposta que n'hi ha. Uns elogis que han agraït l'alcalde Joan Marco i el regidor responsable d'este departament, Juanjo Giner, és qui també han destacat l'esforç que fa la tècnica per a consolidar i impulsar nous projectes. Accions que segueixen avançant gràcies també al suport de l'Ajuntament de Bellreguard. La joventut pinta, no? I també pinta, pensa que en el govern de Bellreguard ja fa temps que eixa àrea, no? Que quan fas un pressupost o fas una distribució d'àrees de govern, tenim molt clar que la de joventut ha de ser un dels pilars fonamentals per a construir. No? Així no ha sigut difícil mantindre-ho perquè hem tingut a Gemma Pellicer. Aleshores, això ha sigut la clau de volta per mantindre el servei tants anys i per consolidar la llar juvenil, per consolidar tots els programes que estem fent d'empoderament juvenil i realment per donar el protagonisme als joves. El Proinveni Units pel Bàsquet Gandia ha aconseguit este cap de setmana una nova victòria, esta vegada per 55-82, front al Club Bàsquet Il·licitano Caja Rural Central, sent esta la tercera victòria consecutiva del conjunt dirigit per Alejandro Mesa. Els gandians aconseguien una bona renta durant tot l'encontre, però sobretot al tercer període, que finalitzava amb un parcial de 10-27 per a donar esta grandíssima avantatge al Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. 3 de 3 en este inici de Lliga EVA, en esta conferència EB, únic equip que ha guanyat per ara els 3 partits de les 3 primeres jornades i, per tant, líder d'este inici de competició amb les mires posades, evidentment, a estar en la mateixa posició al final de la temporada. D'entre jugadors gandians, destaca, per una banda, Unai Zamora, que amb 13 punts i 6 rebots i 20 de valoració, era el millor jugador del partit, seguit de Borja Soriano, que tenia 8 punts, 8 rebots i 2 assistències, amb 16 de valoració, o Alejandro Terrades, que amb 12 punts i 4 rebots també tenia 16 de valoració. Bon partit del conjunt gandià, que este cap de setmana, el dissabte, a partir de les 7:30 de la vesprada, s'enfrontarà al Sercomosa Molina en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.